L'alcalde de Terrassa, Pere Navarro, ha presidit la inauguració de l'Espai Memorial de la Riuada i un monòlit dedicat al radiofonista Joaquín Soler Serrano, acompanyat per diversos representants de la corporació local. Aquest acte ha inclòs un homenatge al moviment veïnal nascut a la ciutat després de la tragèdia amb el lliurament d'una placa commemorativa a Pablo Gómez. Volem retre un merescut homenatge al moviment veïnal nascut arran de la Riuada i al mateix temps al radiofonista Joaquín Soler Serrano, el qual, des dels micròfons de Ràdio Barcelona, va informar i mobilitzar la ciutadania per fer efectiva la solidaritat amb els afectats per aquella gran catàstrofe. Agrair a l'Ajuntament tot aquest tipus d'actes, perquè d'aquesta manera recordem la memòria de que no es perdi i que no ens trobem una altra vegada amb el que ja van tenir de viure, de veritat, que no volem recordar aquella nit el que vam arribar a patir. S'ha de tenir una energia, una vitalitat, un saber fer professional. I jo no m'imagino cap altra persona d'aquell moment al capdavant d'una operació com aquestes. Hem de reivindicar la capacitat dels terrassencs i les terrassenques en aquell mateix moment per sortir de casa, per fer alguns durant la mateixa riuada i altres després, fins i tot accions veritablement heroiques respecte a persones que estaven a punt de ser arrossegades per les aigües, que es van salvar in extremis, de situacions molt dramàtiques i que aquest aniversari ens ha recordat i que aquest aniversari també ha posat de relleu i han sortit moltes persones que fins avui, fins ara, no havien explicat la seva història. Aquesta és la història d'una ciutat com Terrassa. La jornada commemorativa d'aquest diumenge 23 de setembre ha finalitzat amb una missa solemne en record de les víctimes a la Catedral del Sant Esperit.